Són dos persones valencianes que són uns caçatempestes professionals. Estan en busca de la tempesta perfecta. I a més és que estan treballant per a una empresa francesa i tota la informació que recopilen serveix per a la prevenció d'incendis, l'aviació i la navegació. La nostra companya Pepa Benetó ha parlat amb ells entre tempesta i tempesta. Els dos únics caçatempestes professionals d'Espanya són valencians. Toni Rubio i Joan Boscà han convertit la seva passió en una manera de viure. Toni ho tenia molt clar des de ben menut. Per contra, a Joan de Xicoteto molta gràcia no li feien les tempestes. Però, tot i això, la cosa va canviar i prompte va heretar l'afició de son pare. El que fem és anar quan hi ha tempestes, hi ha previsió de tempestes, més o menys busquem una zona favorable per a gravar-les bé i que en previsió de que causen molts llamps, agafem el material i anem a gravar-los. Estem bastant exposats a que en qualsevol moment un llamp ens pugui caure al damunt o molt prop i donar-nos un susto. Podríem dir que és una professió que en altres països sí que està més consolidada. Per exemple, als Estats Units no sonaria estrany dir que vas a la casa de tempestes, però així sí que és raro. Jo necessite que ens expliqueu exactament com treballeu i penseu, que no tenim ni idea. Així ens heu muntat tot l'equip que necessiteu, que exactament és... Això és una càmera que detecta molts frames per segon com està fent la descàrrega elèctrica. Allò que no veu l'ull humà detecta com abans fins i tot que estigui caigant el llamp ja està el núvol com carregant-se, preparant el seu camí per a soltar la descàrrega elèctrica i juntar el pol positiu i el negatiu del núvol. A veure, i allò que tenim per allà, este aparell i aquest altre, exactament què és el que fan? El primer és una antena, és diguem una antena normal i corrent, simplement que és molt sensible per al que seria la detecció d'ones electromagnètiques. El segon és un amplificador per ampliar la senyal de la primera. El que fa és medir la càrrega, la intensitat del llamp que ens ha caigut proper i el que fa també, junta a l'altre aparell que és la base, seria correlacionar la descàrrega elèctrica en la imatge que grava la càmera. I si coincideixen ja tenim una dada més per a aquesta jornada de camp. Estos dos socis d'Avamed des de juny treballen per a una companyia francesa que els paga per recórrer Espanya i Portugal a la recerca del llamp perfecte. Tota la informació que arrepleguen és informació valuosa i molt útil per a diferents caps d'investigació. Amb aquestes dades el que es pot fer és prevenció, per exemple, alguns esports com la pesca, el golf, són esports que tenen un alt risc d'impacte de llamp, perquè els aparells que les persones manegen poden atraure-los. Per altra part, també en matèria de prevenció d'incendis, alguns llamps són, depenent de la zona d'arboleda, solana, llamps latents, tenen més facilitat o no per causar un incendi i sabent on han caigut, és també més fàcil per a recolzar el treball de prevenció d'incendis dels vigilants forestals. Després també l'aviació, parcs eòlics, és molt important també per a temes seguros saber si un dany està causat o no per un llamp. Avui així hem vist com muntaveu tot l'equip que necessiteu, diguem també a càmera lenta, perquè suposa que després en el vostre dia a dia, quan esteu camí d'una tempesta, heu de ser molt ràpids. En quant de temps heu de tindre a punt l'equip? El més ràpid possible. Si podem fer-ho en 10 minuts, millor que en un quart d'hora. I si podem fer-ho en 5, millor que en 10. Diguem que just abans d'arribar a la tempesta ja tenim dins del cotxe l'equip premuntat. Un treball contrarrellotge per a valents que serveix per ajudar milers de persones.